Xbox. El Planeta Balla amb... DJ Poquito! Oh, yeah. Avui, el Planeta Balla amb DJ Poquito, l'uniforme de DJ. L'uniforme de DJ! Els equips de futbol tenen el seu uniforme. Ah! Els exèrcits tenen el seu uniforme. Ah! Els capellans també tenen el seu uniforme. I els DJs també tenim el nostre uniforme. L'uniforme de DJ! És molt important que la samarreta d'un DJ transpiri bé. Recordeu les samarretes així? Així! Doncs jo em vaig fer una versió que va tenir molt èxit. L'Smiley amb dents de conill. L'Smiley amb dents de conill. Quants de vosaltres en vau comprar una? Molts, oi? Al seu moment van triomfar. I a més, eren unes samarretes indestructibles. Ho veieu? I el costo la flama i no es crema! Poquito, poquito, poquito is on fire!